Pues mira, el concepto de la Dark Kitchen, con la palabra dark, que no es súper positiva, nos ha hecho pensar que a estudiar el negocio y los números del negocio y cómo funciona, que no era tan oscuro. Entonces hemos decidido llamarlo Not So Dark. Sí, mira, hemos abierto 9 cocinas en total. Hemos empezado en París y nos hemos dado cuenta desde el principio de los errores que no teníamos que reproducir en los nuevos locales. El primer error que hicimos es no pensar en los vecinos y toda la parte urbanística. Entonces, como hacemos muchos pedidos, hay muchos repartidores que vienen todos los días a recoger los pedidos y esto puede molestar a la gente que vive alrededor. Entonces hemos pensado este local y los demás que vienen con una entrada dedicada a los repartidores para que no estén fuera cuando los vecinos entran. Los olores es importante cuando buscamos un local, sea tener una extracción importante, porque eso es todo un tema de extracción. Al final cocinamos muchas cosas aquí, muchas marcas, hay un volumen importante. Entonces, si no tienes la extracción suficiente, puede ser un problema. Entonces, cuando buscamos un local, nos aseguramos que la extracción nos da para operar nuestras marcas. Esto es uno. Segundo, la insonorización. Es verdad, bueno, no hay mucho ruido, pero sí que es un restaurante grande. Entonces, hemos invertido mucho dinero para insonorizar toda la kitchen para que los vecinos no tengan ningún problema de ruidos. Y la inversión de un local como este està alrededor de 1 milió d'euros. A veure, la por que tenim els veïns, primera, que és una indústria, i una indústria, segons l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat, no pot estar dintre d'un nucli urbà, i menys en una zona residencial. Llavors, la por que tenim és que hi ha una rampa de mercat on pugen i baixen gent més o menys discapacitada, o amb carros, gent en carro. Justament acaba a la porta d'aquest local. Què passarà? Que quan obrin, si es que obren, hi haurà motos per tots els puestos, bicicletes per tots els puestos, repartidors, i a més la càrrega i descàrrega de material per poder cuinar. I també les brosses. Les brosses, 20 cuines industrials fan bastanta brossa orgànica. Llavors tot això és un moviment que no es pot permetre, i menys en un carrer de pas. El problema dels sorolls vindran derivats precisament per la càrrega, per la descàrrega o pels repartidors, perquè clar, es calcula que són des de les 6 del matí fins a les 2 de la matinada. Llavors, això pot ser uns 3.000, 4.000 menjars com a mínim diaris. Vol dir que per almenys 2.000 vegades els repartidors vindran a aquest carrer. El soroll és inevitable, i més per la nit. A part els fums, o sigui, 20 cuines cuinant, encara que baixin amb una ximenea central o dues, olors de tot tipus. A l'estiu tens les finestres obertes, comencen a entrar a casa els olors. La gent això no permetrà. Això ens preocupa molt. El problema és que estem ara davant de tota una sèrie d'activitats noves en què l'era digital i el que afecta molt, no, tot el tema de comerç, doncs la compra per internet són dinàmiques noves que canviaran molt el panorama de la nostra ciutat.